Aprèn el català amb el mètode Montilla. Ràpid i senzilla. El programa següent està recomanat pel tenebrós dictador de Barcelona, Hereu de Clos. Hereu, l'alcalde de la gent gran. Ràdios de Catalunya. Escolta les ràdios de Catalunya. Escolta'ns. Parlem tota l'estona de trivialitats i temes sense cap mena d'interès. Fem interminables xerrades tedioses o buides de qualsevol contingut. Tot això ho amenitzem amb comentaris catalanistes i a favor del Barça. Ràdios de Catalunya. Escolta'ns. Passem la pitjor música dels anys 80. Pop rock passat de moda i sense cap originalitat. Però, això sí, cantat en català. I finalment, com que no ens agrada gens tot el que és espanyol, passem tota la música més malsonant i ridícula que es produeix en aquest idioma a tot arreu del món. Escolta'ns. Ràdios de Catalunya, les més avorrides del planeta. Aquest programa ha tingut el patrocini de Sant Jordi Pujol, dos patriarques en un sol. Bigots Maragall, els millors per la veu roca. Mourinho, dolors de cap. Chile Polles. Cool. Les calcetes més sexy. Yeah, come on, yeah. I want to see a chicken that ass, yeah. The lights are